Ja han començat les classes al Centre de Formació d'Adults de Bellavista i aquest curs ho han fet amb diverses novetats. Una d'elles és l'accés directe a l'Escola Oficial d'Idiomes en alguns cursos d'anglès. Com a novetat hi ha que en el nivell 3, perquè a les escoles d'adults es fa el nivell 1, el nivell 2 i el nivell 3, en el nivell 3, aquest curs escolar, les persones que acreditin que han superat aquest curs podran accedir directament a l'Escola Oficial d'Idiomes sense haver de fer una prova de nivell. Oh, oh, oh. Aquest curs el centre continuarà potenciant els coneixements d'informàtica, un dels àmbits que més es valora al currículum. Llavors, el tema d'informàtica, nosaltres tenim nivells d'iniciació, és a dir, persones que no han tocat mai un ordinador, que cada cop hi ha menys, això és una realitat, i després el que fem és tot el que és tractament de textos, com fer un currículum, per exemple, també fem el full de càlcul per fer una factura, un pressupost, i després també tot el tema d'imatge, doncs fer vídeos o recerca internet de feina, les xarxes socials també. Actualment encara hi ha vacants en els grups d'anglès, però cal apuntar-se a la llista d'espera per assistir a les classes d'informàtica. A més a més, el centre imparteix classes de català, castellà i de lectoescriptura i també s'hi prepara la prova d'accés als cicles formatius de grau superior.